Llengüaferits, avui parlarem d'un tema molt important, molt especial per a Catalunya, per als catalans, de la sardana. M'encanta la sardana. No, la sardana. La sardina. A veure, Perdona? sincerament, a veure, un moment. La sardina, a mi, vull dir, mira que parlem de temes molt diferents, que tots d'alguna manera o altra tenen a veure amb la llengua, i busquem la relació, i busquem el vincle de per què té a veure, però intentar fer veure que la sardina es parla en català, a mi, em sembla excessiu, d'acord? Per tant, jo crec que si ens deixeu un moment buscarem un altre tema. David, prou, que estem parlant de la sardana. La sardana, el ball, a veure, es pot degustar sardines mirant una sardana ben feta, home. Sardanes, que ballem sardanes. Vaig a buscar els espardenyes. Ara vinc a buscar sardanes. Avui ballem sardanes. Quina paciència, nois, ja ho sabeu. Doncs parlarem amb el David Pagès de la sardana. Endavant, David. Avui ballem sardanes. Benvolguts oients. Quan la Jess i en David em varen convidar a fer un vídeo sobre la sardana, doncs vaig pensar de seguida que havíem d'associar la sardana amb la llengua, perquè són dues coses molt fàcilment relacionables i assimilables. Quan en relació amb la llengua es diu que és un signe importantíssim d'identitat, que és una manera de veure el món, que és una manera d'interpretar-lo, que és un element essencial de connexió amb el país on vius, que és una obra d'art de l'evolució humana, que és un món que s'expressa en ell mateix, que és un valor d'aquí, etc., doncs evidentment no us adoneu que aquestes situacions fàcilment són traslladables a la sardana. Quan en relació amb la sardana es diu que és amical, que és acollidora, que és solidària, que és vital, que és vehicular, que és sensible, que és noble, que és oberta, que és nacional, que és meravellosa, que és cosidadora, que és bella, que és cívica, us adoneu que també aquests adjectius són molt fàcilment aplicables a la llengua. Llengua i sardana són patrimoni insubstituïble del nostre poble. Hem de ser capaços de preservar-los dia a dia amb les màximes bones condicions i així poder transmetre-les a les generacions venidores. Endavant, doncs, endavant amb la llengua, endavant amb la cultura, endavant amb la sardana, endavant amb el país. Adéu-siau. Moltíssimes gràcies, David Pagès, sisplau, és que ha estat espectacular la teva explicació. A més, el paral·lelisme entre la llengua i la sardana. I, de fet, parlant de llengua, parlarem un momentet de l'etimologia, que no és del tot certa, de la paraula sardana. Diuen que ve de la paraula llatina serretana, que es refereix precisament a la regió de la Cerdanya, allà dalt. També relacionant aquesta paraula amb la part italiana, la Sardenya. Però, clar, això no està del tot cert. O sigui, ens quedem amb aquesta explicació. De fet, hi ha molt lèxic al voltant de la sardana. En un altre vídeo anirem desenvolupant. Ja el tinc. Ja podem fer el vídeo de la sardana, perquè he anat a buscar les espardenyes i ara ja podem començar a ballar. Però si ja ho he fet, ja estem concloent el vídeo. Clar, jo he anat tirant perquè no sabia on eres tu. Jo he de ballar sardanes. No, era un vídeo explicatiu. Jo vull ballar sardanes. Segur? Sí. La veritat és que us deixem amb ell perquè, clar, és que sempre, si no, estarà dient jo me'n vaig, us deixo amb ell. Llengüaferits, som-hi. Home! Preparats, atenció! Vaig a ballar sardanes! Però aquí... Jess, que no puc ballar sardanes sol! Jess! Però així no...